Benvinguts a aquesta tertúlia de dilluns 12 de febrer, tertúlia 82 de la temporada. El Tribunal Suprem treballa a marxes forçades en la instrucció del procés per presumpte delicte de rebel·lió contra els exmembres del govern de l'anterior mesa del Parlament i líders sobiranistes amb la idea d'acabar la primera fase de la investigació al mes de març. Es donarà pas llavors a una extensa ordre de processament en què el jutge encarregat del cas, Pablo Llarena, descriurà minuciosament els fets dels quals acusa els investigats i la qualificació jurídica que s'atribueix a la conducta de cadascun d'ells. Aquesta resolució arribarà probablement durant el mes d'abril. En paral·lel, Puigdemont serà suspès com a diputat, igual com Oriol Junqueras, Jordi Sánchez i Antoni Comín, en aplicació de l'article no 155, sinó 384 bis de la llei d'enjudiciament criminal. Així comença la setmana amb la investidura per escrit que vol Puigdemont i amb un inici que vol trencar del tot els somnis sobiranistes. Obrim la barra lliure i avui em fa molta il·lusió poder-vos presentar no només els nostres tertulians, sinó el nostre convidat especial. És el Nacho Tarrés, 25 anys de gossos. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies, Pilar. Gràcies per ser aquí. Fareu un concert a l'Auditori de Barcelona el 3 de maig, que s'espera, a part de multitudinari de públic, multitudinari d'amics, companys, de professió. Benvingut, gràcies per ser aquí. Gràcies. Dolors Cots, benvinguda. Hola. Albert Torrassa, hola, benvingut. Santi Cerarols, benvingut. Bon Gemma dia. Vila, hola. Benvinguda. Què tal, com esteu? Just un punt. Sí, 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 exacte. Ai, ai. Què tal? Bueno, com ho tenim tot això, Dolors? Ho sapigués, t'ho ben asseguro. Si ho sapigués, suposo que, bueno, seria... No ho sé, és que jo penso que és cada... No et diré cada minut, però cada hora l'escena va canviant, no? I el que tens o previst que et sembla o el que t'arriba per... et va canviant i és el que dèiem ara. Jo crec que ha arribat un moment que no sabem ni què passarà ni el que... fins a on volen arribar, no? De veritat és que no ho sé, no en tinc ni idea, la veritat, eh? Hi ha moments, doncs, que et vens una mica el desespero, no? I d'altres dius, no, tu endavant i no passa res, i fins a l'últim moment i amb la il·lusió sempre. Mm-hmm. Jaume. Deies com ho tenim embolicat, crec jo que molt embolicat, Pilar. Sí, perquè la veritat, el que deia la Dolors, cada dia canvia la situació, cada cop van avançant més, cada cop van conquerint més terreny, per dir-ho d'una manera, i la veritat que arriba un moment que, no sé, i penses, dius, com pot acabar això, no ho sé, i suposo que els que són ara mateix a govern, que han de formar govern, també ho tenen molt complicat. Fa dies es parlava d'aquesta possible investidura d'un candidat simbòlic, entre cometes, que no fos el president Puigdemont. Semblava que agafava forma, però la veritat és que va quedar com a proposta i no se n'ha dit res més. Possiblement sigui una alternativa, com n'hi ha d'altres, no? Però potser seria la més viable en aquests moments per desencallar tot plegat, perquè la veritat és que la cosa sí que està embolicada. És que jo crec que des d'un lloc el que ens volen fer és fer-nos por, és acovardir-nos i no deixar tirar endavant coses que potser podríem fer. I per l'altre cantó, jo crec que des d'aquí també estem fallant, eh? Estem fallant de no anar tots a una, estem fallant que un faig una declaració per un cantó, l'altre per un altre, i en aquest cas jo que sempre he criticat, bueno, sempre tampoc, he criticat forces vegades a la CUP, jo penso que conya, felicitats, perquè és el que es comporta, s'està comportant de meravella, i ho dic en sèrio. Però ho estan aconseguint, lo de la por. Sí, no, i tant que ho estan aconseguint, i tant, això per descomptat, però jo crec que si ens mantinguéssim o ens haguéssim mantingut ferms els partits que anàvem a tots cap a la independència, potser també seria una altra cosa. Jo això he sentit gent que també ho deia, però això hagués hagut d'haver passat el dia 2. El dia 2 d'octubre... Sí. Jo sabeu que ho he dit abans del dia 2, sí. Sabeu que ho he dit des del moment que es va dir que no es presentava. El que passa també és que amb tot això el país està absolutament parat i portem molts mesos, sí. Oi, Albert? Jo, Maria del Mogrin, ja ho animats, jo veig, jo penso que si el Puigdemont o sigui el que sigui, hi té que haver govern. El que pot ser és passar aquests mesos, aquesta incertesa,
aquesta intranquil·litat, aquesta... sincerament, jo vull dir, en aquest lapsus que ens havíem vist, jo vaig estar a Alemanya, a la Fira d'Alemanya, i precisament abans no se'n parlava tot això, i va sortir a parlar això, i ells, el gent d'allà, penso preparar a saber el que deien, quan van preguntar-m'ho, sabien que era català, ells diuen clarament de que ni Alemanya permetrà que es faci una independència de Catalunya per partir d'Espanya, perquè ells es troben igualment. I això és una cosa, penso que o no ho sabem o no ens ho expliquen bé. El que no podem passar tants dies i tants mesos amb aquesta incertesa. El tema de Puigdemont, que pot ser el president o no, no ho sé. El que passa que jo, evidentment, jo si hagués de portar una empresa a 1.000 i pico de quilòmetres, veig molt difícil, vull dir, no ho sé, és que jo realment penso que ho ha de fer un pas al costat. L'altre pas al costat? És que, bueno, sí, però com es pot portar això? Però, Albert, com se pot portar això? Que, el que dius que des d'Alemanya diuen que no ens deixaran, és clar que no ens deixaran, és que si logrem nosaltres això, la comunitat europea en si, que ja veiem perquè ha servit Sant Pala, perdó, se'n va fer punyeta, bueno, no sé dir-ho finament, però és que, esclar, si nosaltres sí, home, logrem això, l'altre... Esclar, seria el moment que s'aixequi una barrera per un... Això és dir, clar, que no s'interessa. Sé que pels altres, això està col·ligat. Jo penso, el que penso, el que a mi em preocupa és que estem passant tants mesos i segons com ho veus d'una forma... Sí, perquè... i que el país tampoc s'ha paralitzat, amb les coses que van seguint, però vull dir, la gent vol més tranquil·litat, vull dir, aquesta incertesa que hi ha tot plegat, això no és bo, vull dir... Tots voldríem tranquil·litat. Jo, a part del tema d'haver un president que té que ser, i bé, suposo que hi hagin preparat, o Puigdemont, jo veig molt difícil que des d'allà pugui ser president. Sí. El que més jo no estic gens d'acord és que tinguem aquesta gent que estigui a la presó, perquè penso que no haurien d'estar-hi ni el cap dels tres que estan a la presó. Quatre. No haurien d'estar-hi. Per què? Perquè en primer lloc no els han jutjat. El dia que el jutgin, ja en parlarem què passarà, però serà d'aquí 7 o 8 o 10 anys, per no veure que es faci de seguida això. Però estar a la presó, això és l'únic que no ho veig clar, vull dir, no m'agrada això. De fet, Oriol Junqueras i Joaquim Forn porten aquest cap de setmana, s'ha complert els 100 dies, sí. Es va fer un acte a Sant Vicenç dels Horts i els Jordis, que porten més de 100 dies. Gemma, com ho veus? I entrem ja a parlar amb el Nacho. Jo ho veig. Bueno, si vols opinar, també pots opinar, ja ho saps. Que venint de Carnaval, realment és la imatge que estem donant a l'exterior, és aquesta, vull dir que és... Carnestoltes. De Carnestoltes, de Xirigota, fica-li el nom que vulguis, vull dir, perquè no és normal que no s'hagin pres mesures o s'hagi parlat, assentat algú a seure per un cantó i per l'altre, de dir, bueno, a veure, quan hi ha un problema jo sempre he vist que s'ha de buscar una solució. I aquí tenim un conflicte obert de molts dies, amb molta gent implicada, amb persones, com bé deies tu, doncs, a la presó, amb un president o expresident o una persona que està com exiliada també, que no sabem si ha de tornar, si no ha de tornar, i si torna en qualitat de què. És a dir, tant costa? La meva pregunta és a nivell ciutadà, que tampoc hi entenc, jo no hi entenc de política, sempre ho he manifestat, però els meus ulls sí que, si jo tingués l'oportunitat, els diria, us podeu sentar, parleu, dialogueu i busqueu una mediació perquè pugueu arribar, doncs, mai més ben dit, a un acord, i a partir d'aquí el que hi hagi tirant endavant i ja està, i goita, potser uns s'han equivocat per un cantó i els altres també, perquè la culpa mai només és d'uns. Però ens ho han demostrat clarament, que no hi ha diàleg. Ho trobo tan surrealista que t'ho dic en sèrio, que aquest cap de setmana vas i bé aniria dedicat en exclusiva a tots els que governen i es dediquen, doncs, a... Però, goita, el president, o sigui, el Torrent, el Roger Torrent, demana per... Però jo et dic que sembla increïble. I el que deies tu, Pilar... Perdona, però al Roger Torrent li han dit, recorda que tens dos fills. No, és que, a veure, això ja et quedes... Sí, sí, igual que el que deies tu, Pilar, del Quim, de Joaquim Forn. Porta més dies a presó que més dies que ha estat doncs, sent és veritat, conseller. Conseller, és impressionant. Té la marinera. M'agrada escoltar-vos perquè en el fons suposo que són veus que podem sentir. Jo ahir mateix tenia un dinar familiar i era el que es comentava, no? Per un costat hi ha molta indignació pel fet de que estem veient que la justícia no regna en aquests moments. El problema d'haver passat tot aquest pollastre en el qual estem vivint, passar-ho a la justícia, és el pitjor que es podia haver fet.
això demostra una immaduresa política molt, molt gran a l'Estat per abordar aquest, aquest problema. Catalunya sempre ha sigut una cosa que genera vots a l'Estat, especialment quan se la bloqueja, se l'escanya. I jo crec que els propis polítics, el propi Estat espanyol, estan desbordats en aquest sentit, estic segur. Perquè qui és ara el guapo, per exemple, de PP o Ciutadans, que llença una mà oberta a intentar solucionar aquest tema, quan ells estan ara immersos en una lluita política per a veure qui és el que acaba governant Espanya. Sí. Només hem de veure la situació, jo penso, com a mínim incòmoda o absurda que està, per exemple, el PSOE està vivint, no? O els grups de l'oposició, que estan silenciats, que no diuen res, que tampoc... Jo a mi, crec que també en aquest tema hem de fer una mirada, o ens podem mirar des de molts llocs, no? Podem mirar el dia a dia, què és el que està passant, que normalment quan passen aquestes coses el que nosaltres rebem no té massa a veure amb el que s'està cuinant. Evidentment tothom vol governar el relat, vol fer que el relat sigui el seu i que els seus el comprin, però crec que hi ha una cosa que no podem oblidar, que crec que és lo singular d'aquest moment que estem vivint al poble a Catalunya, que és que si ho mirem des d'una mirada molt més global, des del posicionament a nivell del món, el que Catalunya estava disposada a fer, o el que estava succeint aquí, és una cosa que incomoda moltíssim a les elites, moltíssim. Quan parlem d'Europa, hem de parlar de quina Europa parlem. Parlem dels que parlen o parlem dels que estan a sota? És a dir, Europa és molt diversa i, evidentment, Europa actualment està governada també per les dretes. Només hem de veure com funciona a nivell bancari tots els moviments que fan, doncs, que finalment la força, no sé, l'informe d'Oxfam de fa res, un mes o així, continua dient-nos que la riquesa encara s'està palancant més, que un 1% de la població té tanta riquesa com el 99% restant. Per tant, també hi havia una notícia que sortia a Davos no fa gaires dies, que és que grups d'aquests, des de JP Morgan, Rockefeller, etcètera, etcètera, les grans banques mundials, renyaven el rei Felip per no haver sigut prou contundent. Per què? Perquè jo crec que aquí es produeix un fenomen que pot trencar l'estatus quo que es viu avui dia. En el fons, tothom està enganxat per l'economia. Ja hem vist el que va passar amb Grècia en els últims anys, no? Que no tenia ni autonomia per poder decidir també quin president tenia. Estava, d'alguna manera, hi havia una conxorxa per part d'Europa, per part d'aquestes forces. Jo crec que el tema de base és que a Catalunya s'està produint un procés revolucionari pacífic que ve des de baix, per molt que ens vulguin fer veure que això ho han ideat uns quants, això ve des de sota, perquè tots hem pogut veure aquests últims anys el que ha anat succeint, i el que espanta moltíssim a nivell, sobretot aquestes elites que ho controlen tot, és que el poble es pugui manifestar, o sigui, que el poble realment pugui governar. Això és algo que se'ls escapa, perquè fins ara sí que vivim unes democràcies, però són unes democràcies que tenen un punt de fictici, perquè al final tothom ha de passar per un banc central que li presti diners per poder tirar endavant la seva economia. I al final tots els ciutadans volen tenir seguretat, tothom vol cobrar una pensió, tothom vol tirar endavant la seva vida, i al final l'economia és aquesta xarxa, no?, que ens agafa a tots i ens fica tots en el mateix lloc. Per tant, el fet de que hi hagi un moviment transversal en un país com ara aquest Catalunya, Espanya, on hi hagi gent que vulgui uns altres valors o vulgui començar a aplicar les coses d'una altra manera, jo crec que aquí tenim un poder possiblement ocult, possiblement no tenim els actors a davant. O sigui, jo no em crec que el Rajoy sigui l'única, o sigui, hi ha un IBEX 35 al darrere, que és el que segurament ha ajudat a que tots els mitjans de comunicació estatals tinguin un únic relat, etc, etc, no? Per tant, estem en un moment, jo crec, de a nivell contemporani també molt interessant per veure si realment som capaços, un grup de persones, doncs, de poder portar endavant un projecte transversal que ve des de baix i els poders fàctics de dalt, doncs, no ho volen permetre. I a partir d'aquí... Hi ha una cosa que has dit tu, Nacho, que jo he dit també, sempre ho penso. Si això que estem ara fent no hagués vingut des del poble, segurament que ja s'hi hauria acabat. Sí. Però, esclar, hi ha un poble que fa molts anys i que hi continua i que hi posa la il·lusió i que està disposat a el que hagi fet falta i continuarà així, no? Però si no, ja estaria acabat, eh? Jo crec que la força, com deies tu, és del poble. Sí. I hi ha una cosa, jo no puc donar les fonts perquè no les puc donar, però jo sé de bona tinta que l'1 d'octubre és un escenari que ningú preveia, ni els d'aquí. No, els d'aquí els que menys, és perquè aquí es va anar amb el lligui a la mà, eh? Es va subestimar l'imperi espanyol. Jo crec que des d'aquí es buscava seguir tensant el govern, és a dir, però de bon rotllo, ho farem.
I al final es buscava una... Jo crec que la foto que es preveia des d'aquí, des de les forces independentistes, si més no de les més majoritàries, es preveia un escenari que era un 1 d'octubre amb els col·legis tancats i la gent fent cua per intentar votar. I punt. És a dir, no s'esperava un resultat. Realment no s'esperava ningú que la gent, que les urnes arribessin al seu lloc. Fixeu-vos que finalment les urnes ve d'una persona privada que les va comprar. Per una iniciativa privada i per una iniciativa ciutadana que les porta. Evidentment el govern amb la seva ajudava, que podia ajudar que passés això, però això no ho podia organitzar el govern perquè estava ja molt controlat. Llavors, el dia 1, el que ningú s'esperava és que la ciutadania s'anés a dormir a les escoles, les tingués obertes i a sobre la ciutadania es posés a defensar-la. Aquesta imatge jo crec que va deixar descol·locat a tothom. I de fet, no, era aquests dies, no?, que ja sentíem el cunyat del Junqueras que deia el propi 1 d'octubre, el Junqueras a la nit, ja va manifestar a la seva família que acabarien a la presó. Perquè aquest escenari, o sigui, no, jo crec que no en som conscients, però les portades del dia 2 arreu del món, on es va veure clarament una situació... O sigui, quants diners es gasta un govern, com ara, per exemple, Espanya, per fer que la seva imatge exterior sigui una imatge agradable, que agradi, que la gent vulgui invertir, vingui de vacances, etcètera, etcètera. Com ho fa un govern per contrarrestar quan les portades d'arreu del món són claríssimament portades que estan mostrant com un govern atonyina la seva pròpia ciutadania? Perquè els catalans som ciutadans, fins que no es demostri el contrari, som ciutadans d'Espanya. Per tant, la nostra pròpia policia, finançada amb els nostres impostos, és la que ens va atonyir. És que jo penso que aquell dia no feia falta ni que vingués tant de Guàrdia Civil ni tant de policia. Haguéssim pogut invalidar el resultat. Exacte. I ja està. Dir, tot, això que ha passat aquí no ens ho... Tot això que va passar, jo era imprevisible. Jo, sincerament, a mi em va xocar molt. Vull dir, aviam, aquella violència tot plegat no feia falta, tota aquella mala policia no feia falta, gastar 90 i pico milions d'euros no feia falta, perquè aquells 90 milions d'euros, vagi que vagi més avall, hi ha una colla de barracons d'escoles, que amb això haurien pogut fer escoles no gastar-se amb la policia. Tot això és perquè hi ha mala gestió, perquè els que ens gestionen no són bons gestors, tant els d'aquí com els d'allà com els ves allà, i aquest és un problema, perquè no podem gastar 90 i pico milions d'euros per venir aquí a fer els petxinelis. Perquè parlem ja de gossos, si no passen el temps. Però bé, en tot cas, jo crec que podríem estar d'acord que la imatge que ha sortit arrel de tot plegat s'ha destapat la careta del règim de 78, i aquest règim és el que durant el conflicte basc, de 40.000 persones detingudes, 30.000 van passar en presó preventiva molt de temps sense ser jutjats. Per tant, sí que és un estat que té aquesta capacitat de fer això, i des d'una manera que, clar, jo crec que els catalans d'entrada, i estic segur que molts espanyols també, ens sorprèn sí, i ens indigna. I tant. 3 de maig, concert del 25è aniversari. Nacho, fem una mica de remember, fem història en el temps, que ho fèiem abans de començar. Ho recordeu, els vostres inicis fa 25 anys, com van ser? Sí. Ara us queda molt lluny. No, recorden, perquè és com l'enamorament, no?, d'una parella. Quan tens una parella pots haver passat d'això 20, 25 anys, 50 anys, però sempre te'n recordaràs del primer petó, te'n recordaràs d'aquell, del primer feeling, quan vas saber que a l'altre li agradava, etcètera, etcètera, no? Doncs amb gossos, realment va haver-hi una història d'amor molt bonica, no?, de 4 joves del món manresà, que ens agradava tocar, fer coses, que ens coneixem, hi ha una química especial, i amb aquell projecte van passar una sèrie de coses que amb els altres projectes dels quals formaven part, doncs no van passar, i realment van ser 3-4 anys al·lucinants de pel·lícula per nosaltres, imagineu, una banda de Manresa, i cada cop i volta teníem la capacitat o la sort de poder estar al bell mig del panorama d'aquell moment. I per nosaltres, d'alguna manera, jo me'n recordo quan vam gravar el primer disc, ja, si s'hagués acabat allà, nosaltres haguéssim sigut feliços. Per és a dir, havíem aconseguit una fita que era gravar un disc. A aquella època ens hem de situar als anys 90 a gravar un disc, que era una cosa que només ho feien alguns, aquí a Manresa, allò amb mans comptades, no? I per tant era com algo molt especial. Tot el que ha vingut després ha vingut de regalo, també ens ho hem treballat, òbviament, perquè ha sigut llavors construir un ofici, intentar ser professionals en el nostre camí, i evidentment n'han passat moltíssimes, no? I ara que tu mires 25 anys després, doncs evidentment havíem de fer alguna cosa, i això és el que estem intentant canalitzar aquest any, que sobretot és un homenatge a les nostres cançons.
El Juanjo Muñoz, l'Oriol Ferrer, el Roger Ferrer, el Nacho Tarrés i el Santi Serratosa conformen el grup que estem parlant, que ens fa molta il·lusió quan ens veiem per la tele, sobretot a l'inici, que jo recordo que es deia, escolta, que surten els gossos per la tele. Sí. I jo sempre deia, a casa em deien, i qui són aquests? Jo sempre els deia, són els nets del Llort i la Maria Alegre. Perquè per mi eren els... Gent del món de teatre, gent molt vinculada. Clar, eren ell, llavors tots vosaltres. I realment, és que teniu cançons molt maques, eh? Bé, molt poètiques. Una mica és el que et deia, penso que al final hem aconseguit d'alguna manera doncs, generar un ofici, una manera de fer, i nosaltres tenim la nostra. Cada grup té la seva idiosincràsia, però, i la nostra és aquesta. I hem anat aconseguint, doncs, amb el pas dels anys, créixer i anar deixant doncs, llavors, que amb el pas del temps te n'adones doncs, que aquestes llavors, aquestes cançons ja no són teves, són de la gent, i que quan... de cop i volta apareixes en un llibre doncs, de referència i no fa gaires dies m'enviaven un llibre de català per adults, doncs hi havia una cançó nostra. Jo encara vaig pel carrer i moltes vegades pels nens sóc el del corren, no? Amb nens que potser no... Vull dir que passen una sèrie de coses que van més enllà de nosaltres i que en tot cas el que quedarà seran les cançons, no? Uh-huh. I per això una mica tot aquest any l'homenatge que fem no és tant a nosaltres... Si no, no tindria massa sentit. Això ho podem fer amb un gran sopar un dia i fer un bon brindis, sinó que el que volem intentar doncs, compartir amb la gent és les nostres cançons. Jo primer parlava amb el Nacho de que recordo de quan havíeu vingut a Castellnou, a Pineda de Castellnou, que acabava amb una xocolatada i tot això i tal. Llavors, éreu ja gossos formats, ja? Sí. És que no me'n recordo de més si era com a gossos o... S'estava gestant. Sí, era ben bé... Clar, en el nostre cas no va ser un grup d'amics que ens trobem per fer un grup i tal, sinó que érem un grup d'amics que tocàvem, cada cop i volta compartíem cançons, i algú ens va dir, nois, per què no venim un dia a tocar... De fet, la nostra primera actuació a Manresa va ser la Festa Major Alternativa, que ens van demanar d'anar-hi a tocar, i vam dir, doncs anem-hi, però no hi havia una consciència de projecte o de grup en els inicis. Perquè eren molt jovenets. Molt jovenets. De fet, teníem 18-19 anys, un de nosaltres, només el Juanjo, tenia carnet de conduir, i de fet era l'espai just, les quatre places i el maletero per posar les guitarres, vull dir que no podíem convidar que entrés ningú més al grup, perquè en aquell moment era així, no? Per tant, és el que us deia, una aventura molt de pel·lícula en aquest sentit, perquè molt a l'americana, no? D'aquests quatre tal qual, que de cop i volta, doncs, me recordo... Com us va ocorrir el nom de gossos? Vull dir, és un nom... Sí, és un nom molt... Bueno, evidentment, quan busques un nom, intentes també que tingui un punt provocador. No havia vist, ja. Però clar, ens hem de trobar en aquella escena que hi havia un sopa de cabra, uns que es deien pets, uns que hi havia... En aquella època... Clar, d'alguna manera... I gossos era una paraula forta, però que alhora també tenia un component, quan pensem en el component animalístic en aquest sentit, també és un amable, és algo que... És dolç. I alhora també has de veure, doncs clar, aquella època no teníem això, jovenets, i ens agradava molt estar per terra, qualsevol racó. De fet, vam començar tocant al carrer, perquè, i fora de Manresa, quan tocàvem, perquè no volíem que ningú ens veiés, que ens feia vergonya. Llavors tot això va anar caçant, no? La música, aviam, si ha canviat tant, això, ha canviat tot, perquè qualsevol negoci ha canviat. La música, clar, evidentment, anys enrere, doncs els CDs i els discos, podia viure d'això, però és que això pràcticament se'n deuen vendre pocs. Uh-huh. Llavors, a part de fer els concerts, quina forma teniu de poder tenir per viure holgadament de la música? Jo a vegades m'ho pregunto, això, perquè m'ho pregunto. La solució és treballar de moltes altres coses i seguir mantenint aquest esperit de ganes. O sigui, és a dir, nosaltres els gossos seguim tocant perquè ens apassiona el que fem, no perquè visquem de la música. I és així, per això malauradament és així per nosaltres i per molts altres grups, però com que encara hi ha una passió, hi ha un no sé què, penseu que una de les coses que ens, a nosaltres ens motiva molt és que nosaltres portem 25 anys tocant junts. Això no ha canviat ningú, tots els mateixos? Vam afegir un bateria, però ja farà 15 anys. Clar, la química que hi ha entre nosaltres, jo tinc inclús algun altre projecte amb altres companys. Però clar, la sort de poder tocar amb companys durant 25 anys és que fa que qualsevol gesto entre nosaltres ja és interpretat. Llavors, d'alguna manera, nosaltres ara toquem millor que mai. I renunciar a això, doncs no ve massa de gust de moment, no? Ja veurem què anirà passant, però mentre continuïn havent-hi coses que ens fan vibrar
doncs seguirem, i seguirem evidentment treballant i lluitant perquè la nostra professió sigui digna, perquè puguem viure del nostre ofici, però com molta altra gent ens hem de plantejar la vida, no? Jo ara tinc canalla i necessito tenir la nevera plena i per tant intento fer moltes altres coses. El podeu a Espanya i fora d'Espanya o no? Han sigut aventures, però pensa que se'ns fa molt complicat. Primer perquè cantava en català. Però tens que veure que parla no, anglès. Sí que té a veure. I l'anglès és molt diferent, eh? Mira, tot això que parlem una mica també a vegades de la cultura catalana, la independència... Mira, pensa que jo l'any 2000, nosaltres hem gravat diversos discos, els hem gravat a Madrid, perquè també ens agradava poder com allunyar-nos del nostre entorn, com per sentir-te en un lloc, entre cometes, més desprotegit, però que feia que estiguéssim més junts entre nosaltres, no? I jo me'n recordo tenir converses amb gent del món intel·lectual, joves com jo que tocaven i que el que ens unia era que ens apassionava la música, uh-huh. I que encara em preguntaven molt sovint per què cantava en català. I a mi em sorprenia, perquè era gent amb qui hi havia feeling i podíem parlar de qualsevol cosa, però no entenien, no els hi entrava, però ho dic de bo, ells ho feien de bones, no ho feien per... Com és que cantava en català? I és un tema de profunda, en aquest sentit, incultura, en el sentit que Espanya mai s'ha educat a la gent, ni als joves, ni de fa 20 anys, que aquest país té una diversitat cultural i té unes llengües, una que és clara, que és el castellà, vehicular, però que hi ha altres llengües i altres tradicions que són molt boniques i que val la pena, no? Llavors això feia que la gent ho trobés estrany, com si nosaltres féssim alguna cosa forçada. Llavors diem, no, però és que això és la meva llengua, és la llengua materna. I mira que ma mare va néixer a Andalusia, però a mi m'han criat en català, per tant, sí que puc cantar en castellà, de fet tenim un disc en castellà, que es va dir De Viaje, que volia fer justament un viatge per donar-nos a conèixer. I era al·lucinant que quan tocàvem, nosaltres hem tocat a Salamanca, per exemple, o hem tocat a llocs, no sé, de l'Espanya diversa, i era molt curiós que en aquell disc que érem castellà, evidentment quan tocàvem el repertori era mix de català-castellà, quan baixàvem de l'escenari la gent ens deia que bonito sona el català. Uh-huh. I quan anàvem a les ràdios a promocionar-nos ens deien però d'on sortiu vosaltres? No? Perquè es quedaven parats de... Clar, tu te'n recordes, Pilar, no? Que nosaltres quan fèiem la promoció arribàvem a l'estudi de ràdio amb les nostres guitarres perquè ens agradava tocar en directe i que la gent veigués que allò era de veritat. I clar, allà quedàvem parats de dir, hòstia, i clar, els deies, no? Si nosaltres hem vengut 40.000 discos i 50.000 i tal, la gent al·lucinava perquè els mateixos grups que havien vengut aquestes quantitats a Espanya formaven part de l'Star mm-hmm. System, i en canvi nosaltres no ens coneixia ningú. Per tant, aquesta separació cultural ja existia i no hi havia un reconeixement en el sentit de hòstia, jo no tinc cap problema amb els meus companys d'ofici que canten en castellà, en anglès, amb el que vulguis, que no aniré mai a preguntar-los per què cantes en castellà, és que no em passaria pel cap. En canvi, molta gent del nostre ofici ens ho preguntava i crec que senzillament, no per mala fe, sinó per un tema de desconeixement pur i dur. I d'on traieu la inspiració de les vostres lletres, la música? Com us poseu així una mica d'acord? Ara que ja fa molts anys, ja suposo que això ja ho teniu molt apamat, però als inicis, qui decidia què? Bueno, hi ha un treball molt de... Una de les experiències humanes que és participar en un grup és justament participar d'un grup, mm-hmm. on tothom hi posa el millor de si, però no tothom posa el mateix. Però té una força, no? Perquè tothom sempre ajuda a sumar més que no pas si ho fessis tu sol. Llavors, el tema del llenguatge musical, escriure o no, això és com qui pinta o escriu poesia o escriu... Jo penso que té molt a veure, com a mínim en el meu cas, d'intentar expressar coses que d'una altra manera no sabria fer. És a dir, jo et puc expressar coses que sento dins meu millor a través d'una cançó que no pas explicant-ho. I això ja et venia des de més adolescent, vas notar que això ja tenies aquesta inquietud. Sí, en el meu cas va ser molt terapèutic i justament és una de les coses que em dedico ara és això, a explicar com la música ens pot fer més feliços. Però no perquè només escoltar la música, sinó com jo puc crear música, com puc... quedaríeu parats de la mà de gent que m'he trobat arreu que de grans han començat a cantar amb corals, amb espais així i que de petits els havien dit tu no, que tu no pots cantar, que no cantes bé, que no fines, millor que callis. Tot això genera una frustració trencant a les persones i quan algú descobreix la seva veu, qualsevol de nosaltres, això genera una autoestima molt gran. Bueno, perquè a casa tots no t'hauríem tenim... frenar, perquè normalment són oficis que sempre diuen, ui, que moriràs de gana amb això, no? Segons... Sí. Normalment a casa sol haver-hi sempre que dius, dedica't a algú que a final de mes... Bueno, a casa els meus pares feien el que podien amb això i llavors intentàvem arribar a un pacte, de dir, bueno, tu estudia,
Si treus els estudis, doncs... M'apremi. I vaig estudiar, ho vaig allargar una mica, perquè per agafar una mica de sabor a tot plegat, vaig acabar fent història, però va arribar un moment que no tenia sentit que estigués fent alguna cosa que realment el que a mi m'apassionava i la vida m'estava donant l'oportunitat de fer era seguir en aquest camí. No. De fet, portem diversos dies a la tertúlia, que aquesta setmana passada vam parlar de la Coral Esbèrtia, sí, dels 40 anys que porta la Imma Serra dirigint, que ara ho deixarà, 40 anys. Vam parlar també del Conservatori de Música. Portem diversos dies parlant de música i realment això que comentaves és cert. De gent que quan arriben a l'edat de la jubilació, en coneixem a molts, que diuen, a veure, em posaré a tocar el piano. Sí. O jo ara vull anar amb una coral. El tema musical, la gent que avui en dia s'estan jubilant, els hi ve aquesta qüestió de dir, ostres, que a mi em van dir que no servia per la música. O jo a l'escola no havia estudiat música i a mi sempre m'hagués fet il·lusió tocar el piano, però a casa meva em deien, qualsevol col·loca un piano a casa amb els diners que val, és veritat, que sí. O on trobes espai, o aquestes falses creences, no? Sí, de fet, hi ha la dita que és claríssima, qui canta els mals espanta. Sí, sí. Quan et poses a cantar, i a més en comunió amb altres persones, sigui el que sigui, per això els estadis de futbol, la gent hi va, no? Perquè són moments de, ni que sigui cantant l'himne del club, o el que sigui, d'alguna manera et fa pertànyer amb alguna cosa. I és això, suposo que també i les cabòries en aquell moment. Et trobes amb d'altra gent, això, quan dius et fa gran, i és un lloc per poder-te esbafar, ho dic entre cometes, no? Per poder-te esbafar, que trobes d'altra gent amb les mateixes inquietuds i això hi fas una cosa que t'ha agradat o que t'agrada o començarà a agradar, jo penso que... Mai s'havia cantat amb tanta il·lusió l'himne dels Segadors, com l'hem sentit a cantar els darrers 3-4 anys, l'embranzida que té, sentir tantes veus, milers de veus, cantant una mateixa cançó, o el que deies de l'himne d'un club, per exemple, quan al camp del Barça han vingut els del Liverpool que canten Nunca Andarás Solo, allà et poses els pèls de punta, és que t'emociona sentir com aquella gent, o l'Arrebato, la cançó de l'Arrebato, l'himne del Sevilla, que és brutal. Clar, és que dius, ostres... Científicament, inclús està demostrat que quan cantem les persones juntes, els nostres ritmes, el ritme del cor... es sincronitza, inclús la respiració. Per tant, hi ha una mena de ressonància i jo crec que aquest sentiment de pertànyer, d'estar formant part, la meva veu és una més de totes les altres, ens fa estar molt bé. I de fet és molt curiós i és una cosa que penso que és molt positiu, veure com els últims anys, arreu de Catalunya, arreu del gospel, arreu dels cors, arreu de les cantates, arreu de... Cada cop hi ha més gent que s'atreveix a fer aquest pas. I bueno, i concursos televisius... I alliberar... Ni te'ls acabes, ara. És així, però que sobretot de cultures, per exemple, més del centre d'Europa, que allà és com bastant normal, a Alemanya o Àustria, que una família un diumenge a la tarda es posin a tocar, tota la família, perquè un toca el clarinet, tot el fagot, no sé què, i es posen a tocar peces de música clàssica, que per nosaltres seria... Doncs nosaltres també tenim aquesta tradició a través de les corals, a través de la... Per tant, crec que la música, més enllà de que poder-ne viure o no, perquè això ja seria una etapa, diguéssim, a parlar, no?, que té a veure amb l'economia, amb els gustos, amb els moments de la gent, etcètera, la música que estigui present a tot arreu, de fet, hi ha més, pel que sé, hi ha més matriculacions que mai a conservatoris, escoles de música, o sigui, de seguida s'acaben. Per tant, la gent té aquesta demanda, necessitat, i penso que ens hem d'estar molt contents i feliços que això estigui. Una coseta, un momentet, Albert, una cosa que em fa molta gràcia, això que has dit del centre d'Europa, perquè fa uns quants anys a França vam anar, bueno, hi havia un intercanvi entre Monistrol Cerdolar i Monistrol de Montserrat. I l'alcalde d'aquella població de França ens va invitar a sopar, i deurien ser 15 persones, més o menys. I acabat el sopar, van portar el xampany francès, i plates de formatges per un cantó i plates de dolços, la nena es posa a tocar el piano, el pare tocava la trompeta, i tothom allà cantant cançons. I a mi em va al·lucinar, perquè aquí no estem acostumats a això, no hi estem. Aquí hauríem d'anar a les habaneres, hauríem d'anar a coses que... però que existeix. No, jo et vull dir que m'està entrant una enveja sana, perquè si alguna cosa tinc a la meva vida és no haver pogut ser músic. Doncs és veritat. La veritat que t'animo a provar-ho. Jo quan tenia 13, 14, 15 anys, jo la música m'ha agradat sempre, vull dir, t'apassionava, no? Segueixo els musicals, quan hi ha algú d'orquestra m'agrada sentir-la, quan hi ha un bon conjunt m'agrada sentir-lo, vull dir, m'agrada. Quan veig un bateria
Bueno, badaleixes, la bateria del Santana, que és una dona, sí. Jo la vaig anar a veure aquest estiu i jo vaig quedar al·lucinat veure aquella dona com actuava, com suava d'allà, doncs jo li tenia una admiració d'això. I el que tu estàs dient, els que més o menys han volgut ser músic, no ho hem sigut, doncs, esclar, com parles, doncs, esclar, quedes amb la boca oberta. Vull dir, i jo... Doncs t'animo a provar-ho, perquè és que, David, jo una de les coses que faig és acompanyo tallers a persones amb i sobretot la veu, a través de la veu, a través de la possibilitat de cantar, de ressonar, d'empatitzar, és que genera uns espais que la gent... quan estàs fent això no penses en res més. Claro, ja, ja només per aquest gaudi, no?, de dir sí. Que bé, no? Però és que a mi, a part de tocar, emocional... A part de tocar, jo quan ve a dalt d'una orquestra, un conjunt a dalt de l'escenari, i veig com us ho passeu, te prometo que em quedo així i penso, joder, tio. Si perquè... haguessis estat. Sí, de veritat. Vull dir, és una cosa que sempre he obert el cap. Vull dir, puc veure un bon conjunt o bona orquestra, o... m'ha encantat sempre. Sempre, vull dir, la música és una cosa que es porta dintre o no es porta. Home, si diuen que amansa les fieres, deu ser per a l'última. L'última Operació en Triunfo, doncs, l'he seguit, perquè aquesta cosa que ha guanyat, doncs, jo la trobava molt bleda, tal i qual, però quan canta, quan canta és una passada. És una noia que canta molt bé, en canvi, quan parla, doncs, li passa com la... Però fixa't que aquesta Operació en Triunfo versus la primera, per exemple, aquesta part de tindre molta veu, saben ja tots tocar instruments, sí. El que deies, clar. Sí. Tots, eh? Aquí ja, tots saben música. Tots ja s'han apuntat, sí. Suposo, prèviament. La canalla ve molt preparada. Ara molt. I jo us diré una cosa, jo, per exemple, jo sóc una mica antisistema, en el sentit que a mi no, al conservatori vaig fracassar, no, quasi bé els hi van dir als meus pares, mira, em porteu-se'l perquè és que no... No serveix, pobret, no serveix. No vaig anar a cap escola de música, és a dir, jo vaig ser autodidacta, però un autodidacta per necessitat. Avui dia, jo per exemple, que tinc un fill que té farà 7 anys, ell només mirant tutorials de YouTube, per exemple, és que pot arribar ell sol a tants llocs, és a dir, té tantes referències, tants models, hi ha canalla que... Perquè al final jo crec que ens hem d'oblidar una mica, sobretot els que són pares, jo els aconsellaria molt que s'oblidin si el seu fill tocarà, si acabarà fent això o no. No, senzillament tenir l'eina de la música a prop, que la puguin fer servir per gaudir, per passar-s'ho bé, si a més n'hi ha algú que li apassiona prou i té d'alguna manera la sort de fer-se espai en això, doncs benvingut, però el que importa és tota la resta, perquè la música no t'abandonarà mai, sempre estarà un espai on podràs anar a refugiar-te, on podràs d'alguna manera canalitzar les teves emocions, vull dir que és un espai que no el tenim, a la societat no el tenim tan sovint com ens agradaria, no? Un espai on poder això canalitzar emocions, on ressonar, on veure que al final tots som iguals, que el qui no té un all té una ceba, però que podem fer coses junts, i mira que bé que queda, no? I bé que bé que ens ho hem passat, no? El 3 de maig actuareu, heu convidat el Sopa de Cabra, els Pets, l'Axambusto, Charango, Blau Mut, els Amics de les Arts, Ramon Mirabet, Judit Nederman, no sé si s'ha afegit algú més. I més coses que no podem desvetllar, no, perquè no, serà... Sí. Sí. I escolta una cosa, i ells cantaran cançons vostres? Això sí. Es pot explicar? Sí, sí. Mira, com us deia abans, la idea és l'homenatge, el fem a les cançons. Llavors, més que un concert com que ja n'hem pogut fer al llarg de la història, a convidar amics nostres a que vinguin a tocar amb nosaltres, no, els hem posat uns deures, que és que ells tocaran una cançó nostra sense nosaltres. Llavors, es tracta de veure, per exemple, com Sopa de Cabra versiona una cançó de gossos, com els Charango versionen una cançó dels gossos. Que maco, no? I a banda, aniran passant altres coses, tenim alguns actors que recitaran, tenim altres sorpreses que no puc desvetllar ara mateix, però que la idea era posar el foco en les cançons, i que aquestes, nosaltres evidentment també tocarem alguna cosa, perquè si no seria com una mica també lleig pels nostres seguidors, però el protagonisme en si se l'emporta a les cançons. I de fet, arrel d'això, hem creat un concurs de covers, que és a partir de l'1 d'abril, fins l'1 d'abril, i de fet, qui vulgui participar, perquè en tenim molts, si entrem a la xarxa i busquem cançons nostres, jo sóc el primer que al·lucino de veure cançons que he fet, que les està tocant qualsevol persona que no conec de res, que penja el seu vídeo a la xarxa i és una versió més, no? I li dona un caràcter, una manera de fer diferent, a vegades és canalla, a vegades és gent gran. Llavors, hem demanat a la gent que qui vulgui participar ens enviï el link del seu vídeo, i de l'1 d'abril fins a finals de maig, la gent a la nostra pàgina web podrà votar quin cover li agrada més. I el que guanyi tocarà també aquella nit amb nosaltres. Molt bé. I de fet és una idea que està agafant també, que el que intentarem és, durant tota la resta de l'any,
en els concerts que hi pugui haver, convidar persones també que vinguin a tocar les nostres cançons, perquè, perquè per nosaltres té un valor. Com va sorgir aquesta idea? La trobo maquíssima. Ai, sí. Bueno, és una mica d'aquesta idea de dir, veus que les cançons com volten? És, sí. Clar, per exemple, n'hi ha una, a la cançó del Corren, que potser és la més coneguda de Gossos, us podia dir anècdotes, però d'algú que m'envia un missatge i em diu, pues, estic al MoMA a Nova York, i estic sentint la vostra cançó al museu d'aquí, o gent, només que entrem al YouTube, on està penjat el Corren, veurem persones d'arreu del món que comenten la cançó, i que diuen quina cançó més maca, i què diu aquesta cançó, i clar, d'alguna manera quan veus tot això, dius, home, li hem de donar protagonisme a tot això, no? a aquest espai, no? I per exemple, totes aquestes bandes que has anunciat que estan anant al concert, també per nosaltres és com una mena d'agraïment als que ens van d'alguna manera acompanyar als anys 90, perquè nosaltres érem els jovenets amb el sopa, els lacs, els pets, doncs nosaltres els hi fèiem gràcia perquè érem com els germans petits. Doncs com ens van apadrinar, com ens van ajudar, com vam compartir amb ells unes vivències molt, molt interessants, i alhora els que han anat venint després, com aquests xarangos o blaumuts o amics dels altres, que et diuen, és que nosaltres vam començar a tocar amb les vostres cançons. I clar, et quedes al·lucinat de que t'expliquin aquestes històries i moltes anècdotes que fan que diguis, ostres, quina potència, no?, les cançons, i realment això és el més bonic, i això és el que tenim ganes de traslladar a la gent que vingui a aquest concert, que malauradament les entrades ja estan exaurides. I no fareu un segon? Vaig fer-ho un altre dia. És que és un dia únic. És difícil. És molt difícil per agendes i demés. El que sí que ja us puc dir avui també, dir-vos que és que el dia 1 de desembre ho farem a Manresa al Cursal, però aquesta vegada ho farem amb el nostre entorn vegenc. És a dir, demanarem amics, companys, alguns coneguts, altres que no, que pertany a potser aquella època inicial, però els demanarem que també vulguin col·laborar, doncs, fent una cançó, una versió, en l'espectacle que farem en el Cursal. Jaume. Ostres, ara no. Tu cantes? Tu estàs amb alguna cura? No, jo precisament una de les grans frustracions que tinc a la vida és haver estat incapaç de tocar un instrument. Oh, ja en tenim dos aquí a la mateixa tertúlia. Home, a l'escola, perdona't, fent tocar una flauta meravellosa. La flauta... A vegades per això la flauta es feia avorrir, perquè costa molt, costa molt fer-la sonar. La flauta dolça acabava sent... No, però, ostres, m'ha agradat molt tot això que has explicat, Nacho, de veritat, eh? Jo amb els meus fills moltes vegades els dic, una de les grans frustracions ha estat aquesta, no? Perquè quan veus la gent que és capaç de treure una melodia bonica d'un instrument i que el toca bé, i em passa com l'Albert, sense enveja, dius, sí, això no ho sé fer, ostres, no, ostres. Jo enveja sana total. I els dic, i dic, ostres, dic, no sé, és una manera també, ho saps millor que ningú, tot el que t'aporta, però també a nivell de cap i a nivell d'un nen... Aporta pau, això us ho asseguro. O sigui, si jo ho faig és per això, bàsicament és un tema de necessitat, no? Però també disfrutes quan estàs a l'escenari. I descarregues. Òbviament, però jo estic segur que si Gossos pleguem pel que sigui o deixo la meva activitat professional, jo la música la necessitaré igual, perquè és un espai que m'ajuda a canalitzar coses que durant també és molt complicat. I crec que l'esforç que hem de fer tots és trencar el marc mental del jo no puc, perquè no és veritat. O sigui, una cosa és, jo ho sé, per mi mateix, jo no arribaré a ser mai un intèrpret de guitarra. O sigui, a mi quan la gent em diu, tu ets músic, a mi em costa dir que jo sóc músic. Perquè sí que toco la guitarra i canto, i ho faig més o menys bé, però quan veig músics que estan 8 hores al dia tocant i assajant i cultivant la seva tècnica, jo no ho he fet mai. Però potser tampoc hi posen la il·lusió que estàs dient, que estàs mostrant, que estàs... Bueno, és una part molt important. Per això vull dir que al final el dir... Escolta, una guitarra es pot arribar a tocar només mirant els dibuixos d'on has de posar els dits. Sí. I de fet, de notes n'hi ha 7. Per tant, a la que et saps 16 acords, 7 acords, pots tocar totes les cançons del món. Vull dir que... El que vull dir és que... Sí, perquè jo quan veig una cosa negra allà a la solfa aquella, dic, mare meva, però que per exemple, a futbol et dona una pilota i tothom s'atreveix a xutar, i no passa res. L'altre és que tinguis a... L'altre és que siguis a Messi. Exacte. Però quan toques la pilota no estaràs pensant com dia aniràs a jugar al Barça. No. És per passar-t'ho bé. Doncs la música, moltes vegades jo crec que fa por, perquè tenim com una idea fixada de que allò nosaltres no podrem, i moltes vegades ha passat perquè quan eres petit algú et va dir, tu, calla. I això és molt frustrant. A mi no em va passar, però no vaig arribar. El que dius és veritat, hi ha persona que veus tocar la guitarra i la fa parlar, vull dir, la gent que toca i parla aquella guitarra. Jo no ho faré mai a la vida. Clar que em podria frustrar, però penso, bueno, no, amb el que sé, sí que puc fer igualment, no?
Jo penso que un piano potser és més fàcil de tenir les notes, però una guitarra, per treure unes notes i fer-la parlar... Tot té el seu. Bueno, però jo penso que el piano potser, jo no hi entenc, eh? L'avantatge... Però la guitarra, fer-la parlar... L'avantatge de la guitarra... La guitarra o el piano tenen un avantatge per sobre els altres, és que pots estar tocant i cantant. Llavors, només que facis un acord, tu allà pots posar-hi la melodia de la veu, és a dir, pots estar fent diverses coses alhora. I això jo crec que d'entrada és més, a no ser que un tingui una fixació per un instrument, d'entrada és com més fàcil, no? d'assolir, si més no, de dir, mira, no faré mai un concert o no sé què, però en família o jo en privat m'atreviria a tocar aquella cançó o a... I jo crec que és molt posar-s'hi, eh? De veritat. Jo, a nivell acadèmic, era un zero a l'esquerra, és a dir, no em volien. Bueno, però això no treu que jo hagi pogut tirar endavant. I ara què deuen pensar endavant, el professorat? Bueno, potser... Bueno, el que van pensar els professors del Picasso i del Dalí, doncs... No el conec, aquest noi. Tant de bo serveixi per dir, potser aquest model a tu no et va bé. Perquè potser el model aquell, a mi no... Clar, penseu-vos, jo devia tenir, no sé, 11 anys. Jo el que volia era tocar un instrument. En aquell moment, al conservatori, abans de tocar qualsevol instrument, havies de fer 2 anys de solfeig. Sí, sí, correcte. Llavors, això ja et frustrava, perquè tu el que volies era tocar. Ara, avui dia, per sort, hi ha altres metodologies que gairebé des del primer dia ja estàs tocant l'instrument. Sí, sí, ni que sigui malament, però és que això ja et motiva, perquè al cap d'una setmana aquella nota que et costava, al cap d'una setmana ja no et costa tant, i tu ja has crescut una miqueta. No? Igual no llegiràs mai una partitura, però és que no cal. Jo no llegeixo mai partitures, és que no em fa falta, perquè no ho necessito. Hi ha altres maneres de fer-ho. El qual no vol dir que el que sap llegir partitures, doncs mira, en aquest sentit té una cosa millor que jo en aquest sentit. Però la música no, jo crec que no fa falta. Això de les partitures, abans jo me'n recordo que una orquestra pues, posava les partitures i seguien la partitura i tal. Vosaltres, en tots el tipus de música moderna, no en veus cap que vagi en partitura, vull dir. I, bueno, suposo que també va ser difícil compaginar els 4 o 5 guitarres o bateries o piano, que tot funcioni igual, perquè està sense cap tipus de solfa. Bueno, aprens ho penso, com ho foten, això? Clar, aprens perquè... uns codis, però bàsicament, al final, és sona bé o no sona bé. Sí, sí. A partir d'aquí vas descobrint. I et coneixes entre el grup, clar. I saps el que... Vull dir, jo penso que hi ha moltes... I saps qui és més virtuós amb una cosa, doncs aquella persona li acaba tocant el pes més amb una cosa, amb una altra... I tu pots saber totes les notes, pots saber llegir música, pots saber el que vulguis, i segur que la guitarra et sona perfecta, però si no hi poses la... Això, si no transmets, per molt bon músic que sigui, si no transmets... Jo prefereixo que... I això amb tot, vull dir, no solament ara, perquè parlem de música i de guitarra, però amb qualsevol cosa o arribes perquè tu pensa els poros per arribar, o és una cosa molt maca, però freda moltes vegades. Aquí hi ha un altre detall que també no podem... Detall important que no podem perdre de vista, que és que vosaltres heu aconseguit enamorar el públic. Això també és molt important, que el públic s'enamori d'un intèrpret. No? Perquè, clar, és que si no, per molt que surtin allà uns senyors que siguin la bomba, que toquin el que vulguis, i tal, si al públic no li arriba la manera de cantar, el missatge, com és el grup, i clar, jo crec que el mèrit està amb tot el pack sencer, que vull dir. La gent ho disfruta i vosaltres esteu enamorats del públic i el públic de vosaltres. Això és molt important. Allò que dèiem del començament, de l'enamorament mutu, si no hi ha això, malament, sí, eh? De fet, és algo que vas treballant. I que en el fons, a veure, quan jo, per exemple, imagineu-vos ara, per mi, aquests dies que ho estic intentant, no? Tinc un paper en blanc i tinc els dits a la guitarra i penso, ostres, ara és una necessitat canalitzar tot el que ens està passant, no? La frustració, els sentiments, les emocions que hi ha aquests dies... La música és un canal, per això llavors, quan tens la sort de poder-ho fer, d'alguna manera estàs fent... Tots tenim grans cançons, no?, que ens han acompanyat a la nostra vida, i segurament és perquè agraïm molt que algú hagi dit o canti d'aquella manera i posi sintonia en aquell moment que per nosaltres era tan important. No? Per tant, aquí és l'habilitat de l'artista, no? La capacitat de connectar amb el moment, connectar amb la gent. I jo crec, no sé, potser perquè jo estic a dintre i és difícil veure, però crec que en el cas de Gossos, crec que també hem sigut un grup molt proper, molt... no sé, la gent que ens coneix aquí a Manresa ja ens té vistos de per aquí i per allà i podem conviure. Jo em sento molt còmode vivint aquí, no em sento una superestrella de res. Sabeu què vull dir? Que és tot al final molt casolà.
I crec que això també, en el nostre cas, doncs és una cosa que fàcilment empatitza la gent amb nosaltres. No? Uh-huh. I fer un videoclip a Manresa i anar vestits amb un traje d'una empresa de Manresa. Perquè... No heu renegat mai de ser manresans. Tot el contrari, és que nosaltres som ambaixadors de la nostra ciutat, sí, clar, i amb molta honra. És que si no ho fem nosaltres, que tenim l'oportunitat de parlar de Manresa... Del cor de Catalunya, és a dir, el cor de Catalunya. I tant que sí. Bueno, de fet, ells són els artífecs de la cançó del cor de Catalunya. Clar, que aquest és un tema que hi ha a vegades gent que ens ho vol vincular políticament, etcètera. Dius, no. Els responsables d'un ajuntament, siguin del color que siguin, si volen fer una campanya en favor de la teva ciutat i tu hi pots fer alguna cosa... Nosaltres ho hem fet des d'aquí. Si després algú vol llegir i ho vol veure com vulgui, el que vulgui, no? Però preferim més fer-ho des d'aquesta manera. La cançó del cor de Catalunya la vam fer quan vam fer l'anunci de Catalunya Ràdio d'Albert Disseny. No em facis aquí propaganda d'una altra emissora, no facis això, que acabem a 3 de maig a l'Auditori de Barcelona, 1 de desembre a Manresa. I entremig de gira. Nacho, molta sort. A vosaltres. Gràcies per aquests 25 anys. Senyors, tornem demà aquí a les tertúlies. I ja comença època Festes de la Llum. Adéu-siau.